Benvinguts al programa 26 de Pico TV, preparats per donar una volta per tot el planeta, viatjant a indrets amb uns trets climàtics molt especials, no són rècords, bé, potser alguns sí, però realment trobarem llocs fantàstics, farèstecs, anem a conèixer-los, som-hi. I comencem el viatge a Assuan, Egipte, on amb prou feines en tot l'any cauen 2 litres per metre quadrat de precipitació anual. També és una de les zones amb més insolació. La zona potser on fa més calor, diem potser perquè no és oficial, no hi ha observatoris, però segons els satèl·lits artificials, amb els seus sensors adequats i els seus espectres, enregistren temperatures a la seva superfície del voltant dels 58 a 60 graus a l'estiu, però repetim, no hi ha observatoris i per tant no es pot donar com a oficial aquesta dada. Aquí aquest paisatge tan verd, és curiós, això és el nord d'Islàndia, a Akureyri, el seu jardí botànic, una de les zones amb ambient més temperat i trobar-se a una latitud més elevada de l'hemisferi nord. Aquestes columnes naturals de pedra, aquests monstres de pedra, aquests déus, com els anomenen allà, són els Man Pupunyor de la República de Khamia, Rússia, un lloc realment farèstec, sobretot per aquestes construccions naturals gairebé monstruoses. I aquí ens anem a la zona més seca del planeta. És a les valls seques de l'Antàrtida. Concretament, aquest és el llac Don Juan, el de més salt de tot el planeta, i aquesta és la vall Taylor, on no ha caigut cap precipitació en els últims 200 a 400 anys aproximadament, l'Antàrtida. I ara ens anem a una de les zones més plujoses, concretament a Waialeale, a Hawaii, on hi cauen els seus vessants al voltant dels 11.000 litres per metre quadrat. Aquesta carretera, qui la pogués fer? Tant de bo algú de vostès l'hagi fet, perquè és la carretera que porta al Mont Cook, a gairebé 3.700 metres d'alçada a Nova Zelanda. Grans contrastos meteorològics, grans fenòmens meteorològics al seu vessant occidental, com a Milford Sound, on hi cauen a les seves muntanyes entre 11.500 i 12.000 litres anuals. Aquí no, aquí cau poquíssima precipitació, és la vall dels Penitents, a Atacama, una de les zones més netes, pures, nítides, transparents de tot el planeta. I on fa més vent? O si més no, més ben constant, no és l'Empordà. Això és cap a la Patagònia, Argentina, on els vents de l'oest provoquen aquestes deformacions en l'arbrat. I acabem a la zona amb marees més elevades, més contrastades, badia de Fundy, a Nova Escòcia, a Canadà, amb un promig de 17 metres de diferència entre la marea màxima i la mínima. El 1869 van arribar a 21,6 metres de diferència. I anem a veure què passarà amb les previsions, però comencem amb una de les imatges que acabem de veure, que ens ha encantat, al final en veurem una altra, aquesta del desert de Lut, a l'Iran, un lloc dels més farèstecs del planeta. Aquí sí que no plou, i realment la caloreta que fa, com ja hem explicat. Va, anem a veure les previsions, comencem amb demà. Demà divendres hi ha un canvi de temps. Quin canvi de temps? Doncs que aquest succedani de llevant que hem tingut a Catalunya, una mica efectiu a les Terres de l'Ebre, doncs desapareix i es canvia per una situació de nord, però de nord calent, és a dir, un aire reescalfat. A partir de demà al vespre començarà a bufar el que, si fos l'estiu, diríem que entraria la tramuntana cremadora a l'Empordà, perquè és un vent del nord-nord-oest realment reescalfat. Així doncs, demà, anticicló a la zona del sud d'Irlanda, afectant-nos dins del seu radiacció, la pertorbació que s'allunya cap a la zona de Tunísia, allà hi haurà tempestes i vents que a poc aniran girant al nord i enfortint-se a partir del vespre. De fet, les precipitacions que avui han caigut amb una certa intensitat puntualment, com diem a les Terres de l'Ebre, també a punts de València, d'Alacant, del Castelló, doncs es retiren cap a la zona del nord d'Àfrica. Aquí les podem veure amb aquests vents una miqueta del nord, amb precipitacions d'algunes tempestes, però res, la península Ibèrica ja pràcticament res i a nosaltres tampoc. Dissabte, l'anticicló fort, ferm, 1.036, 1.037, 1.038 mil·libars en el seu centre, dins del seu radiacció entrarem, i aquí tenim aquests vents del nord que no portaran frescor, tan sols al cara nord, al vessant nord del Pirineu, sobretot a la Vall d'Aran l'ambient serà fresc, a la resta no. Vents del nord rescalfats, sol i més sol, què hi farem? I pel que fa a les temperatures, mirin a 850 hectopascals, és a dir, uns 1.500 metres d'alçada, com hi ha llengües d'aire relativament calent, tant als Alps, al vessant sud sobretot, on bufarà font ben marcat, com també a gran part de Catalunya, un ambient de mitjans de primavera que no pas de finals d'hivern astronòmic. Anem a veure de cara a diumenge, l'anticicló se'ns tira encara més a prop. Tenim la sort, entre cometes, que aquests anticiclons en aquesta època de l'any són movibles, no s'estanquen massa dies a sobre, per tant tenim la confiança que durarà poquet. Però vaja, diumenge no, amb aquest vent del nord reescalfat
i per tant és de preveure que diumenge tinguem temperatures francament altes o molt altes. Al vessant sud del Pirineu es podran arribar fàcilment potser a poblacions de les valls als 20 graus o més, també a l'Empordà 20 graus o més, amb molta facilitat es podran ultrapassar, també a punts de l'interior, de la costa, en fi, un dia gairebé de principis de maig que no pas de mitjans de març, perturbacions molt allunyades de nosaltres. I dilluns, bé, dilluns encara estarem dins de la mateixa situació, vegin la península Ibèrica aquí, l'anticicló que té tendència a moure's amb una certa rapidesa, se'n va cap a la zona de Tunísia, on encara avui hi ha una perturbació i demà també, es forma una petita baixa, però no és reflex de cap símptoma d'inestabilitat. Vaja, que dilluns encara sol a totes les comarques, potser alguna teranyina de núvols, potser alguna boira a la línia de la costa per contrast de temperatures, i aquestes continuarien altes o molt altes. Si ens anem ja a dimecres, es veu clarament, i això pràcticament tots els models ho diuen, una separació dels dos anticiclons, el de les Açores i el de la Mediterrània, que se'n va cap a la zona oriental. Això podria afavorir una inestabilització del temps a partir del dimarts al vespre o dimecres. I aquesta separació d'anticiclons podria fins i tot provocar que aquestes perturbacions apuntessin cap a nosaltres. O no, ja ho anirem veient, però almenys hi ha perspectives de possibles canvis a partir de dimarts. I acabem, com dèiem, una altra de les imatges més espectaculars de les que hem pogut veure anteriorment. Man Pupunyor, a la zona de Kami, la República Kami, a Rússia, amb aquestes estàtues naturals, fruit de l'erosió, un paisatge ben farèstec. Acabem? No, no acabem, perquè com ja els hem anunciat a través del fòrum que tenim, doncs, a Picapocat, doncs, avui toca concurs i ara es toca saber el nom del guanyador o guanyadora que s'emportarà les dues entrades per aquest dissabte a les 7 de la tarda a l'Auditori de Barcelona per escoltar l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya, l'OBC, amb dos concerts per violí i orquestra de Mozart, una peça relativament curta d'Stravinsky i la gran consagració de la primavera, també d'Stravinsky. Anem a veure qui ha sigut el guanyador, ho farem, doncs ja ho poden veure. Típic, un bol de vidre, i aquí tenim totes les persones, tots els companys del fòrum que han volgut participar dins d'aquest concurs. Els hem barrejat molt, però el que farem serà tirar-les cap a dalt i agafar alguna, com feien a la televisió fa uns 40 anys, doncs anem a les arrels. Som-hi? Doncs vinga, va, sense perdre temps, hem agafat aquesta, i aquí sabrem doncs el nom del guanyador o guanyadora, quin és company després per comprar. A veure, anticicló, no s'ho poden veure, doncs el qui porta per nick anticicló podrà trobar les seves dues entrades allà, a l'entrada de l'auditori, al servei on es reparteixen les entrades, i podrà gaudir d'aquest concert dissabte vinent. Res més, continuem ara amb les teves imatges. Esperant, doncs, que la setmana vinent puguem anunciar canvis destacables, ens acomiadem, com sempre, amb les imatges que ens han enviat. Moltes gràcies un cop més per tota la quantitat d'imatges que hem rebut, i avui acompanyades de música de Johannes Brahms, que escoltarem un petit fragment de la Simfonia número 2. Doncs res, a fruir de les imatges, de la música de Brahms, ja ho saben, tota la meteo a picó.cat. Thank you.